ens falta, crec jo, i hem de dir una cosa ben clara. Aquest estiu vaig assistir a un acte i un company va fer una cita que em va semblar molt interessant. L'acte era el Pi de les Tres Branques i el company citava: la vida va començar amb un acte de desobediència i acabarà amb un acte d'obediència. Aquest és una cita, la frase és d'Eric Fromm. Amb això, des de l'esquerra independentista, volem remarcar que ara ja no hi ha mitges tintes, que ara hi hem ficat tota la carn a la graella i que l'estat espanyol, des del principi fins al final, com aquí a l'Ajuntament, ens impedirà de totes totes que l'1 d'octubre els i les catalanes podem decidir el nostre futur. I ens toca assumir les conseqüències d'aquest moment històric que entre totes hem posat sobre la partida d'escacs, que és a l'1 d'octubre votar. I per votar no ens quedarà altra que estar al carrer, com ha dit la Laia, però que des de les institucions, des de la més gran fins la més petita, desobeir. Desobeir perquè la llei espanyola és impossible en si mateixa que puguem aconseguir les aspiracions que ens estem marcant. Ui, ens impediran de totes totes. Per això, el relat aquest de la desobediència, aquesta idea que durant el procés ha anat sonant com una xacra sobre, com un mantra, perdoneu, sobre nostra, ara ens ha anat a petar davant i no ens queda altre que assumir aquestes conseqüències. I a nosaltres, les que no estem a cap institució, ens queda seguir fent actes com aquests, estant al carrer i reivindicant el mínim dels mínims dels mínims de qualsevol persona que es consideri demòcrata, que és decidir el seu futur. Però tinguem-ho clar, no ens deixaran, no ens deixaran de cap de les maneres, i és cosa nostra fer-ho. Perquè si volem, ho podem fer, perquè si ho volem, ho podem fer tot, com deia el poema. M'agradaria també acabar recordant dues coses. Una, i molt important, s'ha dit que votarem, i s'ha dit que ho hem de fer totes les persones de totes les nacionalitats. Malgrat, no podrà ser així, perquè amb la mateixa llei del referèndum, les persones migrades que no tenen la nacionalitat espanyola no podran votar. Les que tenen la residència espanyola no podran votar. I això és una mostra clara de racisme cap a aquelles que s'han de guanyar la vida com sigui i vindre cap aquí. I és un motiu de més per guanyar aquest referèndum i aplicar el resultat precisament d'aquest referèndum, si és que surt que sí. Construir una nova societat on totes i totes siguem benvingudes i en aquestes pancartes d'acollida tinguin un resultat efectiu, real, perquè ara no el tenen. La segona cosa, no totes les catalanes tampoc podran votar, perquè nosaltres defensem que la nació va de Praga a Mahó i de Salses a Guardamar. I tenim companyes al País Valencià, a les Illes, a la Franja, a la Catalunya Nord, que estan allà, que són independentistes, que estan patint també la catalanofòbia, diguem-li valencianofòbia o valerofòbia, però que defensen també el projecte nacional dels Països Catalans i que se'ls ha massacrant també, com a nosaltres se'ns ha fet durant tant de temps. Recordem, hem de ser als carrers imprescindible. La batalla l'1 d'octubre no es guanyarà només amb debats escarnissats al Parlament. Hem de sortir al carrer i no només a concentrar-nos, sinó a explicar què estem fent. Bona tarda, companyes, gràcies per assistir i visca la terra!